de col d'oliva. No té la mare. Està quieta, Mira, aquesta és de tofu. Bueno, té així com taques negres. Com un dalmata. Ja, mira que rosa. Semblarà un gos. La cua. És curiós que facin tant. Fa mal, que cap aquest. A veure, com la càmera? Però aquí no hi ha Jo no havia vist mai. Portarem a la Cristina aquesta tarda, si la vam pujar. Em sembla que em van dir dissabte i dissabte vaig dir que em quedo perquè... L'any passat em vaig sentir... Fa 2 anys vam anar a Xixolina. Haig de fer l'altre costat. És com si li traguessin un mesquit, Ara m'ho deia. Ja acaba d'estar. Veus? Aita, ja està, veus? Aita, com queda. No veus? Ja no s'ha tanta cosa. Aita. Ja la llana aquesta. País de parell de... Ho superat el primer, Això està esquivat, no? Mira, mira, estrellem.